Hola a tots i a totes. En aquest vídeo explicaré les sumes i les restes quan parlem de nombres en fraccions, és a dir, de nombres racionals. Llavors, per poder fer-ho hem de recordar diverses coses que ja vam veure en cursos anteriors. Llavors, comencem amb el resum de com fer una suma i una resta. Nosaltres, a l'hora de treballar amb sumes i restes de fraccions, necessitem que tinguin un mateix denominador. Anem a fer el cas de tenir la següent suma. Primer de tot hem de buscar el què? Doncs el mínim comú múltiple dels denominadors. Escriurem aquí mínim comú múltiple de 21 i 24. Tenint en compte això, anem a buscar-ho. Com ho busquem? Buscant els factors primers de cadascun d'aquests valors. Tenint en compte aquests valors, podem veure que el mínim comú múltiple, si agafem totes les bases, veiem les bases són 2, 3 i 7. Així doncs escriuré el 2, el 3 i el 7. Quin és l'exponent més gran en el que es refereix al 2? Doncs com només tenim el 2 en el 24 i és un 2 elevat a 3, ficarem el 2 elevat a 3. El 3 es reparteix tant en el 21 com en el 24 i com és el mateix exponent, simplement es quedarà el 3 com a tal. I per últim el 7 només el tenim al 21 i ens passa exactament el mateix que amb el 2 elevat a 3, que com només el tenim aquí hem de deixar l'exponent del 7 que teníem en el 21. De forma que si nosaltres calculem això, el resultat ens donarà 168. De què ens servirà això? Ho deixarem pel final, perquè ara mateix simplement escriuré aquestes operacions de la següent forma. Jo escriuré el 21 com la multiplicació del 3 i el 7. I el 24 com l'operació de 2 elevat a 3 per 3. Llavors, jo us pregunto, si nosaltres ens fixem en la multiplicació del 21, és a dir, en el 3 per 7, quantes xifres de la multiplicació del 168, és a dir, el 2 elevat a 3 per 3 per 7, ens falta per poder afegir-la aquí? Doncs efectivament el 2 elevat a 3. De tal forma que, com jo he multiplicat a baix el 2 elevat a 3, a dalt també el multiplicaré. D'igual forma, anem a fer-ho amb el 24. El 24 és 2 elevat a 3 per 3. Què ens falta en aquesta part d'aquí per afegir en aquí? Doncs simplement el 7. De forma que jo aquest 7 el multiplicaré per 7 també. Ara ja sí podem resoldre de forma que el denominador sabem que ens queda com a 168 i en els dos casos i els numeradors ens quedaran com a 24 i com a 49. Fent la suma, tenint aquesta fracció d'aquí, veiem que la suma ens quedarà com a 73 entre 168. Si només penséssim en sumar i no haguéssim de simplificar, ja es quedaria així. Ara bé, es pot simplificar. Aquesta fracció, en aquest cas, no es pot reduir. Per tant, simplement es quedarà com a 73 entre 168. I aquest és el valor que queda de fer la suma d'aquestes dues fraccions d'aquí. Ara bé, amb la resta funciona igual? Doncs anem a averiguar-ho. Primer de tot, recordem, s'ha de fer el mínim comú múltiple. De què? Dels denominadors. Així doncs, escriure per aquí el mínim comú múltiple de 16 i 24. Anem a buscar-ho fent servir els factors primers dels dos números. En aquest cas ja hem fet la factorització en nombres primers, simplement hem d'agafar les bases. En aquest cas, les bases, si ens hi fixem, són el 2 i el 3. Però ara bé, en el 2, quin exponent agafarem? Doncs com tenim el 2 elevat a 3 i el 2 elevat a 4, hem de fixar-nos sempre en el valor més elevat. És a dir, en aquest cas, només em fixo en els exponents, tenim un 3 i un 4. Quin número és més gran? El 3 o el 4? Doncs el 4. Per tant, aquest 2 estarà elevat a 4. I aquest 3 és l'únic que hi ha, per tant, simplement el deixem aquí. Amb l'operació resolta ens adonem que el mínim comú múltiple és 48. De forma que el nostre resultat quedarà amb el denominador 48. Ara sí que ho deixo així perquè anem a fer l'altra forma en la qual podem trobar el numerador. Com ho farem? Doncs per començar, el 48 es dividirà entre 16, que és el denominador aquest d'aquí. Per tant, què farem amb aquest 3?
Doncs, com això surt de la fracció de 7 setzents, jo hauré de multiplicar el 3 a la banda de dalt. Per tant, multiplicaré el 7 per 3, que em dona 21. I aquest 21 on l'escriuré? L'escriuré on pertany aquest 7 setzents. D'igual forma, ho faig amb el 24. El meu resultat serà 54, que és aquest 54 el que escriuré aquí. Un cop tenim ja escrita la fracció amb els denominadors iguals, llavors simplement faré la resta. A aquesta resta veiem que el número 21 quarantens és més petit que el número 54 quarantens, de forma que el nostre resultat quedarà negatiu. Així doncs, el primer que farem serà escriure el menys i el denominador 48, que això no varia, només ens hem de centrar en el que fa la resta en el numerador. Per últim, al fer la resta, nosaltres veiem que 21 menys 54 dona menys 33, de forma que el resultat final seria aquest. Però es pot reduir? Jo puc començar reduint aquesta fracció dividint-la entre 3, de forma que això em donarà menys 11 i aquí tindré el 16. La fracció irreductible és aquest 11 entre 16. I, com estava en valor negatiu, el nostre resultat serà menys 11 setzents. Ara suposem el cas que ens trobem en una operació com aquesta. Què passa? En aquesta operació hem afegit parèntesis. Hi ha una normativa amb els parèntesis? Sí, exactament la mateixa normativa que hi ha amb els nombres enters. Anem a escriure-la per aquí. Aquesta operació d'aquí la farem seguint dos processos. Primer, transformant l'interior dels parèntesis en una sola operació i per tant l'únic que ens quedaria seria això d'aquí, i per l'altra farem servir aquesta propietat d'aquí, que ens diu que si es suprimeix un parèntesis precedit del signe més, cap dels signes interiors varia. Tanmateix, si el símbol que el precedeix és el menys, tots els símbols interiors canvien. El més es torna menys i viceversa. De forma que, si nosaltres tinguéssim un símbol positiu dintre d'un parèntesis, veiem que tots els símbols es mantenen igual, mentre que si abans del parèntesis hi ha un menys, tots els símbols al final varien. Per tant, anem a fer-ho amb dos procediments. Per una banda, amb el color blau, faré l'operació fent primer els parèntesis i després fent el resultat final. I per l'altra, el que faré serà fer l'operació directament, canviant els símbols i simplement fent les coses. Comencem amb el blau. Nosaltres tenim el símbol menys i l'interior del parèntesis. El mínim comú múltiple de 12, 4 i 6 és 12, perquè tant el 4 com el 6 tenen el 12 a la seva taula de multiplicar. Així doncs, nosaltres haurem de restar i sumar les fraccions equivalents a aquestes. D'altra banda, com bé sabem, nosaltres tenim el 2 simplement com un 2. Això què vol dir? Que aquest 2 li estem dividint un 1, com hem vist prèviament. De forma que el mínim comú múltiple entre 1 i 3 és el 3. Així doncs, podem transformar de forma equivalent el 2 en un 6 terços. Un cop amb això fet, ja podem fer els càlculs necessaris, fent que 13 menys 9 més 2 ens donarà un resultat i 6 menys 4 ens donarà un altre resultat. En aquest cas que veiem que el menys està precedint exactament el valor 6 dotzens. Llavors nosaltres ho podem escriure directament com a menys 6 dotzens. Per què? Perquè el menys multiplica el més de dins i com menys per més dona menys, per això tindrem un menys 6 dotzens. Anem a veure què passa amb el més precedit del 2 terços. Doncs com és un més i el 2 terços també és positiu, podem veure que efectivament més per més és més. De forma que ens quedarem amb el més 2 terços. Ara fem el mínim comú múltiple de 3 i 12. 3 i 12 sabem que el 3 té a la seva taula de multiplicar el 12 quan el multipliquem per 4, de forma que anem a reescriure'l. A l'hora de reescriure'l, què veiem? Doncs que com nosaltres multipliquem el 3 per 4 per poder convertir-lo en un 12, haurem de multiplicar també el 2 per 4 per convertir-lo en un 8. Ara simplement haurem de fer la suma i menys 6 més 8 ens dona 2.
de forma que el nostre resultat final ha de donar 2/12. Aquest resultat es pot reduir? Efectivament sí, es pot transformar en un 6è, perquè tant el 2 com el 12 es poden dividir entre 2. Ara bé, aquest ha estat el procés en el qual primer hem fet el parèntesis i després hem fet el canvi de signes. Però què passa si ho fem de l'altra forma? Doncs anem a canviar de color i farem servir el taronja. Amb el color taronja, primer de tot farem el treure els parèntesis i després ja farem la resta. Si nosaltres traiem els parèntesis, què veiem? Que aquest menys canvia els símbols de tots i cadascun els valors que hi ha a l'interior del parèntesis. I això pel que fa en el parèntesis precedit pel menys, però ara tenim un parèntesis precedit pel més, i aquí sí que no varien els símbols. Ara que ja tenim tots els parèntesis trets, anem a fer el mínim comú múltiple. I si ens fixem, de 12, 4, 6, 1 i 3, el mínim comú múltiple és el 12, perquè 12 per 1 és 12, 4 per 3 és 12, 6 per 2 és 12, 1 per 12 és 12 i 3 per 4 és 12. De forma que reescrivim-ho tot. Un cop reescrit, com el 4 per 3 és 12, hem multiplicat també el 3 per 3 i ens ha donat 9. El 6 l'hem multiplicat per 2 perquè ens doni 12, per tant l'1 l'hem multiplicat per 2 i ens dona 2. L'1 multiplicat per 12 ens dona 12, per tant el 2 l'hem multiplicat per 12 i ens dona 24. I per últim, com el 3 multiplicat per 4 ens dona 12, el 4 l'hem multiplicat per 4 i ens ha donat 16. D'aquesta forma hem aconseguit el mateix denominador i ara podem fer les sumes i les restes de la mateixa manera. Ho podem fer fàcil? Sí, podem ajuntar els números positius per una banda i els números negatius per una altra. Un cop tenim els números negatius per una banda i els números positius per una altra, simplement hem de fer la resta, que això ens dona 2/12, com ens havia ja donat el resultat previ, que això es pot simplificar a un 6è. Veiem que el tinguem el procés per una banda o per l'altra, el resultat ha de ser exactament el mateix. Per tant, simplement heu de decidir amb quin dels dos procediments us hi sentiu més còmodes i fer servir aquest procediment per poder dur a terme les sumes i les restes. Bé, nois, únicament dir-vos que aquesta operació us la deixo perquè la feu a casa tranquil·lament i simplement intenteu trobar el per què he posat que el resultat és 67 entre 18. Recordeu que aquesta és una fracció que potser ja està simplificada, així que simplement us animo a que la pugueu resoldre. Espero que el vídeo en si us hagi servit i ens veiem en el següent.